Picada, picada. Picada, picada. Picada, picada. Això és llobarro. Això és llobarro. Sabia jo que això era un bon dia. Llobarrete. Vamos. Vamos. Vamos, llobarro. Vamos, llobarro. Ja, ja. Sí, senyor. Sí, senyor. Olé. Llobarret maco, eh? Mira que xulo. Mira quin llobarret més maco. Deixa'm fer-li una foto. I el tornarem a l'aigua. Olé. Apa. Uei. Llobarret. Op. Adéu. Bravo. Bravo. Paradinha, eh? Bueno, canviem de zona. Aquí tinc algú. Poblada. Hòstia, la meva primera durada. Ai, adéu. Bueno, la meva primera durada, xic. Ui, bueno, a vinil. Amb la gambeta. Hòstia, que guai.